Aragó, hi ha una nina que és bonica com un sol. Té la cabellera rosa, li arriba fins als talons. Ai, amorosa Anna Maria, robadora de l'amor, ai, del amor. Scott comença a bategar el dia sèptim de la Concepció. O sigui, la dona li falta la regla una setmana, encara no sap dubte si està o no està embarassada, i Scott està bategant. El dia, concretament, el dia 20 de la Concepció, que això suposa una setmana de retras de la regla. Scott ja batega. La fecundació suposa l'inici de l'embaràs. La concepció es produeix quan un espermatozou o cèl·lula masculina s'introdueix en un òvul o cèl·lula femenina, travessant la seva membrana. La trobada de l'òvul i l'espermatozou es produeix en una de les trompes de Fal·lopi, les vellositats de la qual són encarregades de transportar l'òvul cap a la cavitat uterina. A partir del moment de la fecundació, es restableix el nombre cromosòmic i es defineix el sexe de l'embrió, depenent de si l'espermatozou porta un cromosoma X o un cromosoma Y. Cal tenir en compte que els ovòcits només poden portar un cromosoma X. L'ovòcit és una cèl·lula haploide de 23 cromosomes, igual que l'espermatozou. Amb dues cèl·lules, en fusionar-se, originen una de nova, que és una cèl·lula diploide de 46 cromosomes. Un cop fecundat l'òvul, es forma una nova cèl·lula denominada zigot o cèl·lula ou, que descendeix per la trompa fins a l'úter. Durant aquest trajecte, s'inicia el procés de la segmentació en el qual el zigot es va dividint successivament en 2, 4, 8 o 16, formant una estructura sòlida de forma similar a les mores, denominada mòrula. Posteriorment, al seu interior, es desenvolupa una cavitat i s'inicia l'estadi embrionari denominat blastocit. Aquest s'implanta a la mucosa uterina preparada per a l'acció de les hormones a la implantació, el sisè dia després de la fecundació, que correspon al dia 21 després del primer dia de l'última menstruació. El període de receptivitat de l'úter és curt, només d'unes hores. Si l'embrió no arriba a l'úter durant aquest període, no podrà implantar-se i, per tant, no progressarà la gestació. Un cop que s'ha adherit a la cavitat uterina, el blastocit seguirà el seu desenvolupament embrionari. Comença a alimentar-se a través dels vasos sanguinis de les parets de l'úter i s'inicia la formació de la placenta al seu voltant. Durant tota la gestació, el futur bebè rep anticossos a través de la placenta, que el protegiran contra qualsevol malaltia contra la qual la seva mare tingui anticossos. Cap a la tercera setmana de l'embaràs, l'embrió està format per nombroses cèl·lules que es nodreixen d'una mucosa rica en sang, denominada mucosa uterina, i que revesteix les parets de l'úter. En aquest temps, s'ha format ja el cor i l'embrió té un sistema de circulació sanguínia rudimentari. Al final del primer mes i mig després de la menstruació, es comencen a dibuixar les cames i els braços de l'embrió i el cordó umbilical es comença a formar. El cap és l'extremitat més voluminosa i s'endevina ja el que serà en el futur la mèdula espinal. El paladar ja s'ha desenvolupat. En aquest període, la grandària de l'embrió és d'uns 4 mil·límetres i pesa menys d'un gram. Es formen els ulls i comencen a créixer els braços i les cames. Els òrgans interns i el cervell es van desenvolupant.
L'embrió fa 3 centímetres i pesa uns 3 grams. Sura dins una mena de bossa plena de líquid amniòtic. El ràpid desenvolupament del cervell de l'embrió provoca un evident augment del cap. Es perfila la cara amb la formació dels ulls, molt separats i coberts per una membrana i un esbós de les orelles i els pavellons auditius. Mentrestant, els braços i les cames continuen creixent. En un primer moment, la part inferior del fetus té un aspecte allargat, similar a la cua dels granots, que desapareix al final d'aquest període. Cap a la 7a setmana embrionària es defineixen els dits dels peus i de les mans. Al mateix temps es van desenvolupant els principals òrgans, com l'intestí, que pren forma de ris a causa de la seva llarga grandària, la bufeta i l'uretra, així com el fetge, l'estómac, l'apèndix i la melsa, fan acte de presència. El cor batega molt ràpid, entre 140 i 150 batecs per minut, un ritme que duplica el de la seva mare. S'aprecia també el desenvolupament gradual dels ossos i dels músculs. L'embrió sura al sac de líquid amniòtic que el protegeix dels cops externs que pugui rebre a través de l'abdomen de la mare. Aquesta etapa és coneguda com a període fetal, ja que el fetus comença a tenir forma humana. Les extremitats del futur bebè es desenvolupen amb rapidesa, encara que la grandària del cap continua sent desproporcionada respecte a la resta del cos. A partir de la setmana 12 embrionària, obre i tanca la boca. Aquest moviment fa que empassi líquid amniòtic que expulsa a través de l'orina i a vegades li provoca singlot. En aquesta etapa apareix el reflex de succió. També es produeixen els primers moviments, encara imperceptibles per a la mare, a causa del major desenvolupament dels músculs. L'oïda comença a desenvolupar-se gràcies a les cèl·lules nervioses del cervell. Gairebé al mateix temps, el fetus ja té format l'iris, la còrnea, el cristal·lí dels ulls, que continuen tancats. En els dits de les mans i dels peus, comencen a guaitar les ungles. A partir dels 90 dies, de vegades és possible distingir el sexe del bebè a través d'ecografies. La placenta ja ha adoptat la seva forma circular i comença a produir progesterona, una hormona que evita que apareguin contraccions prematures. A més, el cordó umbilical ja s'ha format completament. Es tracta d'un òrgan vital compost d'una vena principal i dues artèries. La vena principal del cordó s'encarrega de portar oxigen i sang rica en nutrients al fetus. Mentrestant, les artèries transporten des del fetus fins a la placenta, les deixalles i la sang pobren oxigen. El cos del futur bebè comença a recobrir-se d'una fina pelusa anomenat lanugo. La bossa de líquid amniòtic manté el fetus protegit dels cops i li permet moure's amb llibertat, girar el cap i estirar-se. Ja s'han format les celles, el nas i el cabell del cap es fa més gruixat. Els llavis, que fins ara estaven units a les genives, se separen. Les cames són molt més llargues que els braços. El nombre de cèl·lules nervioses és el mateix que tenen els adults. Cap a la setmana 16 embrionària, és capaç ja de sentir els sorolls que provenen de l'organisme de la mare. També comença a percebre la llum a través de les membranes dels ulls, que encara romanen sellejats, i reacciona davant d'ella quan s'il·lumina el ventre matern. Les empremtes dactilars es formen en aquest mes i comença a tenir sensibilitat en el cos. Comença a realitzar els seus primers gestos, com moure la cella i badallar. És possible veure el seu cor a través d'una ecografia i comprovar que batega dos cops més ràpid que el de la mare. Es distingeix també, a partir d'aquest mes, l'aparell genital del fetus. Si és nina, són visibles el clítoris i la vulva, mentre que si és nin, es pot veure el penis i l'escrot. Pot veure líquid amniòtic i orinar. El seu intestí s'omple d'una substància verdosa formada per rebutjos anomenada meconi, que serà la primera cosa que expulsi després del seu naixement. El seu cos està envoltat completament de pèl. El fetus, ara, només li queda créixer. La placenta, adherida a la paret uterina, continua creixent i al final d'aquest mes fa un centímetre de gruixada. El fetus pesa ja més que la placenta. És el moment en què els seus reflexos es posen en funcionament. Per això, a més de donar cops de peu, comença a xuclar-se el dit. Els seus moviments es tornen més forts, sobretot a les nits, i és capaç de donar voltes sobre si mateix.
Cap a la meitat del mes, el seu cervell és molt similar als dels adults, pel fet que en aquest període l'organisme del fetus produeix un centenar de neurones per segon. També compta amb un rudimentari sistema immunològic per defensar-se de determinades infeccions. A fi de mantenir la seva temperatura, al llarg dels següents mesos apareix un greix sota de la pell que se situa en diverses zones del cos fins a embolcallar-lo totalment. El vèrnix és una capa protectora de greix que recobreix la pell del fetus per evitar que es reblaneixi a causa del contacte directe amb el líquid amniòtic. Es comencen a formar les dents de llet, encara que dins els alvèols dentaris. És possible també sentir els batecs del seu cor. Les ungles continuen creixent, mentre que la cara ja té celles i pestanyes. Ara ja capta sorolls de l'exterior i reacciona davant d'ells. Sobretot és capaç de distingir la veu de la seva mare. Si els sons li resulten agradables, acosta el cap al ventre de la mare, mentre que si el soroll que li arriba no és del seu grat, l'allunya. Alguns experts recomanen posar-li música, sobretot clàssica, i parlar-li, perquè se senti segur. El creixement del fetus en aquest període és ràpid, igual que els seus moviments. En les palmes de les mans apareixeran les primeres línies. També comença a sentir-se agitat davant les anomenades contraccions falses de Braxton Hicks. Aquestes contraccions només duren uns 30 segons i la major part de les mares ni tan sols les noten. La pell del fetus està arruada i és vermellosa pel fet que els capil·lars es transparenten. Dorm entre 18 i 20 hores, però quan està despert, encara que tingui els ulls tancats, té molta activitat. L'oïda es perfecciona durant aquest mes i pot distingir la veu del pare. Al final d'aquest període ja s'han format les papil·les gustatives. És llavors quan, en emportar-se els dits a la boca, és capaç de distingir el gust dolç del líquid amniòtic i altres sabors que li arriben a través del que menja la mare. Encara és aviat perquè el fetus sàpiga diferenciar el dolç de l'amarg i allò salat d'allò insípid, però sí que comença a saber quins sabors li agraden i quins no. L'intestí continua omplint-se de meconi. Les cèl·lules cerebrals que utilitzarà per al pensament conscient comencen a madurar. Es creu que en aquest moment ja és capaç d'aprendre i de recordar. En aquest període comencen a créixer els alvèols, els pulmons i el fetus ja realitza moviments respiratoris amb el diafragma. Els bronquis continuen estant plens de líquid amniòtic. Els centres ossis del fetus es comencen a endurir. La pell ja deixa de ser transparent per adoptar un to opac. També deixa d'estar arruada pels efectes de la capa de greix que es forma sota de l'epidermis. La grandària del cervell és ara bastant gran i el seu sistema nerviós li permet un ràpid aprenentatge. També realitza moviments cada cop més complexos. Alguns diuen que el fetus ja és capaç d'orientar-se en l'espai, encara que no està demostrat. Això significa que, si està gaire madur, es col·loca amb el cap per avall com a preparació per al part, encara que, per regla general, roman panxa en l'aire. En finalitzar el mes, el ritme cardíac del futur bebè s'accelera cada cop que la mare parla. Això li permetrà reconèixer-la després del part. El fetus comença a mancar-li el lloc a la cavitat uterina. Així mateix, la glàndula encarregada de produir anticossos, anomenada timo, ja ha començat a treballar. Ara, el fetus orina al voltant de mig litre diari. Cap a la setmana 28 embrionària, obre els ulls, però fins després del part la seva visió no serà correcta. El sentit de la vista es limita a distingir les ombres de les llums i enfocar. També al final d'aquesta etapa, o començaments del següent mes, el fetus té sensibilitat en tot el seu cos i nota fins i tot les carícies de la seva mare al ventre. El pèl desapareix de la cara del fetus. La seva pell es torna rosàcia i suau i té unes extremitats grossetes. Generalment, abans que acabi el mes, el futur bebè sol col·locar-se amb el cap per avall, tot i que encara és possible que es doni alguna volta més abans de col·locar-se definitivament en aquesta posició. Els seus moviments són menys freqüents a causa del poc espai que li queda a la cavitat uterina i el fetus comença a adoptar una posició encongida.
En aquest període es produeix una gran acumulació de greixos per sota de la pell i sovint el cap està recobert d'una bona quantitat de pèl. El sentit de la vista ja està més desenvolupat i els ulls, de color blavós, reaccionen ja als canvis de llum de l'exterior, tot i que encara no és capaç de veure correctament. L'oïda funciona a la perfecció, fins al punt que percep amb més claretat els sons greus que els aguts. La majoria dels òrgans estan desenvolupats, excepte els pulmons, que tardaran encara un temps a formar-se per funcionar correctament fora de l'úter. En aquest període, la placenta s'ocupa de produir estrògens i progesterona per mantenir les seves funcions d'intercanvi de nutrients i oxigen. El fetus és capaç de distingir a través d'ombres els reflexos de llum que provenen de l'exterior i nota una resplendor quan una llum del sol dona al ventre de la mare. Les seves natges pressionen contra el diafragma de la mare. Són més freqüents els moviments respiratoris, tot i que encara no ha aire als seus pulmons. Els ossos del cap tenen una gran plasticitat per facilitar el naixement del bebè. Al final d'aquest període, el fetus s'engreixa uns 28 grams diaris. Les ungles han crescut bastant i a vegades alguns nounats tenen alguna esgarrapada a la cara. Durant aquest últim mes, les glàndules adrenals del fetus produeixen elevades quantitats de corticoides, hormones encarregades d'ajudar al bon funcionament dels pulmons. L'intestí del bebè està ple de meconi, una substància fosca i verdosa composta per secreció intestinal de les glàndules alimentàries i les cèl·lules de la paret intestinal. Aquesta substància serà la primera cosa que expulsi el bebè després del seu naixement. A l'última setmana, el fetus fa entre 45 i 50 centímetres i la falta d'espai l'obliga a flexionar-se molt. El lanugo o pèl ha desaparegut gairebé per complet i el seu cos és suau. Quan el part està pròxim, la part encaixada del fetus pressiona el cèrvix uterí. El part sol produir-se entre les setmanes 38 i 42, quan tots els òrgans del bebè funcionen correctament. Primer de tot és important assenyalar quan és i quan no és l'avortament, per la qual cosa procedirem a explicar els diferents tipus d'expulsió del fetus o producte de l'úter. L'avortament és l'expulsió espontània o provocada del fetus abans que sigui viable. L'expulsió del fetus es denomina part. Si el fetus s'expulsa abans d'hora, però és viable, es denomina part prematur. Es denomina avortament quan el fetus expulsat no és viable per falta de desenvolupament. Si la falta de viabilitat no es deu al desenvolupament, sinó a lesions patològiques, en un fetus de pes viable, tampoc es tracta d'avortament. L'avortament és un mètode simple que acaba en l'embaràs. Per la seva banda, Paul Aimon, 1981, assenyala que l'avortament és la interrupció de l'embaràs per l'expulsió del fetus abans de l'època en què és viable, és a dir, abans del sisè mes. Hem de distingir el que és un avortament espontani d'un avortament provocat. Un avortament espontani se produeix per causes genètiques o maternes i un ha de fer un raspat i ja està. Què li diuen interrupció d'embaràs? No és una interrupció. Una interrupció és una cosa que després continua. Vostè m'interromprà, jo després continuaré. Això és una interrupció, però la interrupció de l'embaràs no és, és una destrucció de l'embaràs. I amb aquests eufemismes li posen IV, m'he fet un IV i no el mateix que m'he fet un abort provocat o he matat el meu fill.
Se habla de IVE y no se habla de aborto. O sea, se interrupción voluntaria del embarazo. Y ahora tiene otro nombre, no sé, no me acuerdo qué nombre decían. Pero bueno, que se tapa todo por no decir claramente lo que es. Aborto todavía es una palabra que suena, que es fuerte, y la gente no quiere oír. Per ecografia s'injecta, se fica una sonda, s'injecta un producte letal en el cor, o sigui, s'injecta una injecció en el cor perquè mori, després se li provoca el part, perquè allò és un part, i després el trituren, si infant, amb una trituradora de cuina, perquè per reduir-lo a res i que no hi hagi un... Perquè què en fan després d'aquell infant, no? El ciclo de la mujer cada mes desprende el ovario, desprende un óvulo y bueno, y este óvulo si no se encuentra con el espermatozoide, él solo muere. El espermatozoide, como todos sabemos, tiene unas horas de vida, pero en el momento que se encuentra con un óvulo y lo fecunda, esa vida no muere, continúa. Los dos tienen horas contadas de vida y sin embargo cuando se encuentran, si no se les toca, aquello acabará pues una persona de 90 años o 100 años. Es calcula que el 25% de tots els embarassos humans finalitzen en avortament espontani i tres quartes part dels avortaments succeeixen en els tres primers mesos d'embaràs. Algunes dones tenen certa predisposició a tenir avortaments i amb cada avortament successiu disminueixen les possibilitats que algun pròxim embaràs arribi a bon terme. Les causes de l'avortament espontani no es coneixen amb exactitud. En la meitat dels casos hi ha alteració del desenvolupament de l'embrió o del teixit placentari, que pot ser conseqüència de trastorns de les pròpies cèl·lules germinals. En un avortament espontani, el contingut de l'úter pot ser expulsat del tot o en part. No obstant això, a vegades, l'embrió mort pot romandre a l'interior de l'úter durant setmanes o mesos. És l'anomenat avortament digerit. La major part dels metges recomanen l'excisió quirúrgica de tota resta embrionària o placentària per eliminar les possibilitats d'infecció o irritació de la mucosa uterina. Avortament induït o provocat és la interrupció deliberada de l'embaràs mitjançant l'extracció del fetus de la cavitat uterina. Avortament terapèutic és el realitzat quan l'embaràs posa en perill la vida de la dona embarassada. Aquesta situació ha quedat pràcticament superada com a conseqüència del progrés en la medicina. Queden algunes poques situacions excepcionals en les que, a més, el fetus no serà viable. En relació amb la llei espanyola, s'inclou aquí també la indicació terapèutica quan té amenaça per la salut de la dona. Avortament ètic o humanitari. Quan l'embaràs ha estat conseqüència d'una acció delictiva, fonamentalment violació o relacions incestuoses, en aquest cas s'ha avaluat el risc d'embaràs en torn d'un 1% de totes les violacions. Avortament psicosocial és el realitzat per raons personals, familiars, econòmiques o socials de la dona. És indiscutible que aquest tipus d'avortament inclou el màxim percentatge d'avortaments realitzats en el món. Avortament eugenèsic també podria anomenar-se d'indicació fetal o preventiu. És plantejat quan hi ha important risc o probabilitat que el nou ser està afectat per anomalies o malformacions congènites. Avui en dia el diagnòstic prenatal ha desenvolupat una sèrie de tècniques que permeten una important aproximació al coneixement del no nascut, però cal tenir en compte que la medicina es mou sovint dins un marge de probabilitat majors o menors i sovint, davant el dubte, s'estan realitzant incisions de fetus normals.
Aquí també caldria tenir en compte que tot ser humà té una intrínseca dignitat i un dret a la vida que no depèn de la seva integritat física o dels seus nivells intel·lectuals. Recordo un cas d'una senyora que va venir i m'explosava una patologia, un dolor, unes coses una miqueta estranyes. Havia anat a 3 ginecòlegs. I jo li vaig dir, miri, vostè té qualque cosa que no me diu. I se va posar a plorar. Feia 27 anys que s'havia fet, 27 anys que s'havia fet un abort, i un avortament, i encara el duia damunt. M'entén? O sigui, no en surten indemnes, no. El mètode quirúrgic més emprat entre les 12 setmanes d'embaràs és l'avortament per aspiració. Consisteix en la remoció del fetus o embrió per succió usant una xeringa manual o una bomba elèctrica d'aspiració. L'aspiració manual s'anomena també minisucció o extracció menstrual. S'aplica durant només les primeres setmanes i no requereix dilatació cervical. Per aquestes primeres setmanes es parla d'interrupció de l'embaràs més que d'avortament. A partir de la setmana 10 fins a la 20 es requereix dilatació cervical i manipulació quirúrgica, a més de succió. El mètode de dilatació i raspament és un mètode general que és emprat també durant l'examen mèdic per prendre mostres o la detecció de càncers. És també conegut com a naixement parcial. Sol fer-se entre la 6a i la 4a setmana. L'Organització Mundial de la Salut recomana que aquest mètode no s'usi excepte quan l'aspiració manual no és factible i, de fet, el seu ús és poc freqüent. En estat avançats de la gestació, si ha de practicar un avortament per raons terapèutiques, s'usen altres procediments adequats al major desenvolupament del fetus. Es pot provocar el part prematur usant prostaglandines, normalment alhora que s'injecta sèrum salí o urea al líquid amniòtic, que mata el nen entre horribles cremades. En els casos més avançats, s'usen tècniques excepcionals com la de dilatació i extracció intacta, o avortament per naixement parcial, o avortament per semidecapitació, que requereix 2 o 3 dies de preparació per assegurar la dilatació cervical necessària i fàrmacs que intueixen el part. El metge manipula el fetus per fer sortir primer les seves cames fins a deixar dins només el cap, si així és necessari. A l'últim, es buida l'encefal per succió després de practicar una incisió a la base del crani. Aquesta tècnica, que és polèmica, és usada en menys de la 6a part dels avortaments tardans practicats als Estats Units. Aquesta tècnica va ser prohibida per l'administració Bush i va ser recolzada per Tony Blair en Regne Unit. Quan la gestació està molt avançada, es comença per provocar l'atur cardíac del fetus mitjançant una indicció. I vaig veure pues, que en els fulletons de publicitat que tenia un centre d'aquí de Palma de no permaneceràs en el centre més de 2 hores. Jo me'n vaig dur un fulletó d'aquells i vaig dir, bueno, com és possible que una dona vagi a un centre d'avortament i en menys de 2 hores li puguin donar una sortida una alternativa? Tenen en compte que quan una dona va a un centre d'avortament primer ha de fer uns tràmits, tipus administratiu, va de veure un metge per fer una exploració general, mirar l'atenció, escoltació, per mirar a veure realment com està físicament, constants bàsiques. Va de veure un ginecòleg, s'havia de fer una ecografia, posteriorment ha de xerrar amb una treballadora social, amb qualcú que li pugui, en teoria, donar sortides, per si no volgués fer l'abort, que li donés altres sortides. S'havia de fer intervenció, i després ha de tenir un repòs de postintervenció. I una altra cosa molt important, perquè dic que el 98% de casos s'aferraven en el supost
de psiquiàtric, diguem, d'esperitatge psiquiàtric. És a dir, que també dins tot aquest procés de dues hores també ha d'haver un dictamen de psiquiatre. No fa falta ser metge ni haver estudiat a Oxford per veure que en menys de dues hores fer tota aquesta bateria de proves i de dictàmens és totalment impossible. Son 300 euros, pero también pueden ser 6.000, en virtud de la fecha del embarazo. No es lo mismo una mujer que entra con unos días de embarazo, es un cliente de poca enjundia, que una mujer que entre con 4 o 5 meses de embarazo. Es un cliente, es un buen cliente. Y por lo tanto, el médico no pretende que no aborte, porque si su intención fuera que no abortase, estaría la clínica dejando de ingresar 6.000 euros. Dotze setmanes, per exemple, se fa directament. Eh? O sigui, el que se fa és dilatar el coll de la matriu i quan se cansa una dilatació de 9 o 10 mil·límetres, se fica una cuera i se va raspant. Jo n'he fet de vores que has fet a la mort i l'has de treure, no? Ara, quan ja estem arribant a les 15 setmanes o en parlant de les 20, s'ha d'induir o bé fer una microcesària, treure-la per ventre, o induir com si fos un part, perquè tingui contraccions i s'expulsi. Que explicava una miqueta com seria el procés, que te ficarien una petita cànula d'aspiració, i ara no me'n recordo exactament el que posava, però en vez de dir que se tren restos embrionaris, o volien obviar la paraula com si allò fos un nen, sinó que deien saldran mucositats o saldran bé que dir, però que també tapaven un poc la transcendència de que no estàs traient un embrió, un futur embrió, sinó que era una mucositat, no? En què dir, jo crec que s'ha de donar una visió autèntica perquè sense informació la dona pot anar enganada, evidentment. Bueno, tampoc vull exagerar, no és un perill, perquè se suposa que se fa ben fet, se fa amb anestèsia i que tenen els medis suficients per atendre una hemorràgia, per exemple, o una perforació d'útero, que no se dona quasi mai, però que se pot donar. No vull dir que sigui que l'hagi d'afectar físicament, no, més psicològicament que físicament. En términos jurídicos se dice que la vida empieza a las 24 horas de haber nacido el bebé. Y siempre que haya nacido en condiciones físicas correctas. A las 24 horas es cuando se tiene todos los derechos. Pero también la ley contempla, y si no tanto la ley, el espíritu de la ley contempla que el feto ya en el interior de la madre empieza a tener derechos jurídicos, que se pueden relacionar, si se quiere, por ejemplo, con temas tan materiales como es la herencia. El dret de la dona, estem parlant del dret de la dona i a vegades ho enfocam unilateralment des d'aquest punt de vista. Jo crec que s'hauria d'incloure dins el debat també el dret fonamental a la vida que té aquella vida començada ja, aquell infant que està en procés. I és un punt de vista que moltes de vegades no se té prou en compte. I l'Iglesi en aquest cas sí que se fa veu dels qui no tenen veu. I demana respecte absolut per aquest dret fonamental de la vida que té ja aquesta vida iniciada des del moment de la fecundació. Jo sempre dic que això és una decisió seva i en aquest cas, quan són menors d'edat, és una decisió seva i de la seva família. Sempre ho han d'aprendre en conjunt. Todo esto hoy en día se olvida. A un tiempo era muy importante. Hoy se olvida porque lo que ha calado, lo que se ha vendido
muy bien vendido es el derecho de la mujer a matar a su hijo en cuanto le moleste. Esto no lo ha asumido la mujer como un hecho suyo, un hecho propio de ser mujer. Pero sí es cierto que la mujer, individualmente hablando, cuando se encuentra con un problema y nadie le ayuda, le sirve como excusa moral para tomar una decisión que nunca querría haber tomado. Un seria des de la perspectiva del no nascut, del nen, que té el dret a la vida. Crec que el dret a la vida és el dret mare de tots els drets. És un dret fonamental, és un dret, jo com a cristià m'atreviria a dir, sagrat. I s'ha de tenir molt en compte el dret del no nascut. El aborto no serà nunca un derecho de la mujer. Como no es un derecho ni del hombre ni de la mujer matar al vecino de enfrente cuando el vecino de enfrente le molesta. Eso nunca será un derecho por mucho que el vecino moleste. Jo crec que la llibertat de decisió és majoritàriament, i podria dir quasi absolutament, de la dona, perquè és ella la que haurà d'afrontar tots els canvis, tant a nivell d'estar embarassada com després a nivell de tenir el fill. Evidentment, si és una persona adulta que està casada, això segur que ja s'aprèn, que ja s'aprèn entre els dos. També, per altra banda, si se xerra d'un embaràs a un adolescent, l'adolescent també hauria de mirar quins són els riscos que pot tenir, sobretot quan és un adolescent de 14 anys, pel seu cos, com allò influirà a la seva salut. Escrits grecs i romans descriuen amb tota casta de detalls instruments que servien per dilatar el coll de la matriu o úter, així com infinitat de plantes utilitzades com a beuratges i ungüents abortius. Fins i tot el mateix Aristòtil defensava l'avortament per limitar els naixements en les famílies nombroses o humils. Hipòcrates, considerat el pare de la medicina moderna, demostrava conèixer fórmules abortives, però fent honra a la seva reputació científica, cridava l'atenció sobre els riscos per la salut que el seu ús implicava. Finalment, segons Marc Tulli Ciceró, la mare que practicava un avortament no era castigada si mitjançava el consentiment del marit. Amb l'arribada del cristianisme no va millorar la consideració respecte a la dona, però en canvi va empitjorar bastant la postura enfront de l'avortament en introduir el dret de protecció del no nascut. Així doncs, des dels seus començaments, l'Església Catòlica va considerar l'avortament com a homicidi, condemnant-lo severament. Durant l'edat mitjana, es considerava l'avortament com a homicidi i ho deixaven al lliure criteri dels experts judicials, segons els casos. En el segle XIX, les normes jurídiques respecte a l'avortament s'endureixen. En molts països europeus comencen a promulgar lleis que persegueixen la interrupció dels embarassos. Els asteques utilitzaven herbes per facilitar l'expulsió del fetus tant en l'avortament com en el part. Algunes d'aquestes tècniques abortives al llarg de la història s'han continuat utilitzant en la medicina moderna, com per exemple el cornet de sègol, que ingerit en forma de grans és un eficaç abortiu. A partir dels descobriments moderns sobre malalties genètiques i barrejant els fets coneguts amb molts suggeriments purament hipotètics, es plantegen ja fa uns anys multitud de problemes, sempre amb l'objecte de presentar-ho com a justificació certa d'avortament. Aquestes pretensions procuren justificar l'avortament, considerant-lo com una mesura necessària i justa, similar al que es procura quan es defensa l'eutanàsia, encara que aquí hauríem d'assenyalar que hi ha una forta diferència, ja que l'objecte de l'eutanàsia és estalviar un patiment que sembla innecessari al malalt, mentre que l'objecte de l'eliminació d'un nen incapacitat és impedir el patiment de la seva família i la societat.
A principi del segle XX, molts països van començar a despenalitzar l'avortament quan aquest era efectuat per protegir la vida de la mare i, en alguns casos, per protegir la salut de la mare. Islàndia va ser el primer país occidental a legalitzar l'avortament terapèutic sota circumstàncies límit, el 1935. Des de finals de la Segona Guerra Mundial, en gairebé tots els països industrialitzats, la normativa sobre l'avortament va començar a ser liberalitzada i des de la dècada dels 50, la majoria dels països socialistes d'Europa Central i de l'Est van considerar l'avortament com un acte legal, quan es practicava en el primer semestre d'embaràs i a sol·licitud de la dona embarassada. A finals dels anys 60, les dones a Canadà, Estats Units i després a gairebé tota Europa van començar a rebutjar el domini masculí en el debat sobre l'avortament, afirmant que la decisió d'avortar és completament personal. Cap a finals de la dècada dels 60 i durant els 70, la majoria dels països desenvolupats van penalitzar l'avortament i van ampliar les circumstàncies en què aquest es permet. El 1973 existien 44 països en els quals l'avortament era legal, dels quals de 9 només ho permetien per raons mèdiques, 6 incloïen a més les raons morals i de 9 suposaven altres tipus d'arguments. Els països de l'Europa mediterrània, com Itàlia, Portugal, Espanya, a més d'Irlanda, de més forta influència catòlica, no tenien liberalitzat cap supòsit. La religió ha influït bastant en la postura antiabortista europea, encara que als Estats Units han proliferat les organitzacions atees antiabortament. Només uns pocs països, com els escandinaus, van despenalitzar l'avortament abans que Gran Bretanya, el 1967. Poc després, molts altres estats van fer el mateix, com per exemple Canadà, el 69, o els Estats Units, el 73, França, el 1975, Nova Zelanda, el 77, Itàlia, el 1978, i els Països Baixos, el 1980. El 1975, la Cort Suprema Alemanya va abolir totes les lleis estatals que legalitzaven l'avortament, sostenint que contradeien els drets humans. En el moment de la concepció o fecundació, estan presents tots els elements necessaris de la creació d'un nou ser humà. En unir-se els cromosomes del pare i de la mare, formen una persona humana absolutament única que mai es repetirà. En aquest moment comença la vida. Des d'aquest instant, tota formació futura de la persona és totalment una qüestió de desenvolupament, creixement i maduració. La ciència, en aquest cas, és clara. Quan se fonen les dues cèl·lules, la procedent de la mare, l'òvul, i la procedent del pare, l'espermatozoide, se constitueix, com han dit, una cèl·lula única, el zigot, únic, irrepetible codi genètic, i per tant tenim una vida humana nova, que en aquest moment ja d'alguna forma inclou de manera programada el que serà o moltes característiques psicofísiques de la persona que naixerà, de l'infant que naixerà. Aleshores, jo crec que hem de parlar de vida humana des del moment de la concepció, des del moment de la concepció. I això jo crec que és la visió més científica i més en sintonia amb la biologia i amb la ciència, diríem, genètica. Thank you.
el momento que empieza es el momento en el que el óvulo y el espermatozoide se juntan, empieza ahí a dividirse en las células y a dividirse indefinidamente, porque tú hasta que no lo cortas abortando o tal, o matándolo, las células se dividen siempre hasta el momento de la muerte. Entonces, desde ese momento, desde el momento de la concepción, yo no sé hasta cuándo dicen, aquí se empieza a ser individuo, aquí no. Pues no tienes un criterio racional para decir esto, encuentro yo. Des del moment de la concepció, l'ésser humà creix fins que arriba al final de la vida. Cada ésser humà rep 23 cromosomes de cadascun dels seus progenitors. Un cop que té lloc la fecundació, tant l'òvul com l'espermatozou deixen d'existir. S'ha creat un nou ser, que en aquesta etapa és un organisme vivent que només pesa 15-10 milionèsimes de gram. Mentre creix dins el si matern, aquest ser es desenvolupa separadament de la mare i té la seva pròpia sang. La vida del fill és diferent de la mare, una vida separada i individual. Bueno, això dels 14 dies té una importància clara, però no afecta, diríem, la constitució de l'embrió mateix. És a dir, la fecundació se dona a dins les trompes de Fal·lopi, és allà on l'espermatozoide va a trobar l'òvul, i després comença un procés intern a dins aquest cigot de divisió celular que forma la mòrula, i al mateix temps un desplaçament d'aquest embrió cap a l'úter, i en el dia 14 sabem si aquest embrió ha quedat implantat a dins l'úter i la gestació continua, o si espontàniament no s'implanta i és expulsat. Hi ha lleis, com per exemple l'informe Warnock d'Inglaterra, que dona molta importància en això del dia 14. Bueno, té la seva importància, però no és una importància de l'embrió mateix, sinó és una importància de que aquest embrió s'implanta o no s'implanta, però no afecta, en definitiva, l'essència mateixa, la naturalesa mateixa de l'embrió. Quan al final del cinquè mes la dona se sent moure el fet en el seu ventre, això va un canvi. Perquè no és el mateix no sentir res que dir aquí hi ha qualcú que se mou, jo el tenc que matar. De fet, jo no n'he vist cap que una vegada que hagi sentit el moviment dels fetos en l'interior hagi seguit demanant un avortament. Tan vida humana és quan hi ha aparença humana perquè els òrgans estan ja més o manco definits, com vida humana era aquella primera cèl·lula on ja hi havia un codi genètic nou, únic i repetible, distint del pare i de la mare, i autènticament humà, perquè el número de cromosomes ja és el definitori de l'espècie humana. El codi genètic d'aquest cigot, que és aquesta cèl·lula ja primera en el moment de la fecundació, ja inclou de manera programada, a dir, moltes característiques que tindrà aquest infant quan nesqui. Ja té d'alguna forma aclarit si serà un nen o serà una nina, i això des de la primera cèl·lula. I per tant aquí hem de parlar necessàriament de vida humana. El número de cromosomes, ja he dit, és 46, i això defineix l'espècie humana, no sé què, hi hagi alteracions, diríem, a vegades de tipus patològic, però si no, el número 46 defineix l'espècie humana. Estem parlant d'un ser humà. Cada tercer bebè mor víctima de l'avortament. Aquest fet representa 6 milions de bebès a l'any, 4.400 cada dia, un cada 20 segons.
Cada dia s'avorten 40 nins o nines que passen el quin mes d'embaràs. La meitat de tots els avortaments realitzats es fan en dones que ho han escollit com el seu únic mètode de control de natalitat. Menys del 2% dels avortaments es du a terme com a resultat de violació, incest o amenaça de la vida de la mare. El 98% es du a terme com a mitjà de control de natalitat. Adolescents entre 11 i 19 anys sumen el 26% de tots els avortaments. Les joves de 18 a 19 anys tenen el més alt percentatge d'avortaments, 6,3 de 100 avortaments. Fins a 1996, l'avortament era la principal causa de mort als Estats Units, amb un percentatge del 46% del total. Gairebé 50% dels avortaments comesos per als Estats Units corresponen a dones que repeteixen aquesta pràctica. El 60% de les dones que avorten presenten tendència suïcida. L'avortament acreix el risc de contreure càncer de pit en un 50%. Si la dona és menor de 18 anys o si és el seu primer embaràs, el risc s'acreix a 150%. Però si la dona té historial familiar de càncer al pit, el risc arriba a 270%. Gairebé 3.000 centres abortius funcionen a Espanya i més de 400 d'aquests centres ara han de proporcionar també ajuda a les dones que pateixen traumes post-avortament, ja que les conseqüències s'han elevat a condició de síndrome. En Baleares podemos estar hablando de que en el año 2007 vamos a sufrir la pérdida de 3.500 niños porque han sido abortados. Eso quiere decir que 3.500 mujeres de Baleares habrán tenido un problema al que nadie le habrá querido echar una mano. L'any 2006 ja se van superar els 100.000 avortaments per any. És una xifra esgarrifosa. D'aquests avortaments, hem de dir que el 97% se va al·legar a causa de perill psíquic per a la mare. Un 2,5% s'atribuïa a problemes del nen, del feto, i en quant a violació, que és el tercer cas que contempla la despenalització, pues se podrien comptar en sortit d'una mà, no sé si l'any 2006 n'hi va haver 13 casos. És la primera comunitat, junto con Madrid, d'Espanya, en número de abortos. En el primer concili de Magúncia, un concili local de l'any 847, es confirmen penes canòniques a la dona que hagi avortat. Se li han de prescriure 10 anys de penitència. El papa Esteve V afirma en la seva carta Consulisti d'Infantibus que cometre un avortament és un homicidi. Després d'aquesta al·lusió, el Magisteri de l'Església no va tornar a pronunciar-se sobre el tema fins al segle XX, encara que des de 1930 ho ha fet de manera contínua i cada cop més àmplia. Pius XI, Pius XII, en diversos discursos, com per exemple el que va impartir a la Societat de Metges Italians de Sant Lluc, 12 de novembre de 1944. Joan XXIII va condemnar l'avortament com a homicidi. En el Concili Vaticà II es troba una de les condemnes més fortes i alhora més citades en el magisteri posterior. En la Constitució Pastoral Gaudium et Spes es llegeix el següent. La vida, des de la seva concepció, ha de ser salvaguardada en la màxima atenció. L'avortament i l'infanticidi són crims abominables. El papa Joan Pau II recorda en l'encíclica Evangelium Vitae que els qui avorten o col·laboren en un avortament, pares i còmplices, sense el suport del qual l'avortament no s'hagués realitzat, incorren en excomunió immediata. Thank you.
Això és la postura de l'Iglésia, que per mi és la més científica, la més en sintonia amb la ciència, ja ve des del moment de la fecundació. Dit ningú, crec que científicament pot negar que aquella cèl·lula que és la fusió de l'espermatozoide i de l'òvul té vida, ningú pot negar que aquesta vida és humana, ningú pot negar que aquesta vida humana és única i és irrepetible perquè hi ha un codi genètic també únic i irrepetible, diferent des del pare i des de la mare, i per tant jo crec que la postura de l'Iglésia, que demana un respecte absolut per aquest procés embrionari, per aquest procés de desenvolupament, crec que és la que està més en sintonia i més d'acord amb les dades que dona la ciència i que dona la biologia. I a vegades, tristament, a dir l'Iglésia se mos qualifica d'acientífics o de que no tenim en compte la ciència. Jo crec que la postura de l'Iglésia en referència en aquest tema és la més científica de tots i la més d'acord amb les dades de la biologia i de la ciència. Que yo creo que hay gente que vale. El otro día estaba hablando con un chico que conocía hace poco y el chico quería saber más y me decía, pero tú, a ver, pero es que esto es que es cristiano, no sé qué yo, ¿no? Esto de pro vida es una cosa que solo defiende la vida, no, independientemente de las religiones y tal. Y me preguntaba y tal, y es un chico que no, ¿sabes? No tenía ni nada. Y la gente, ¿sabes? Si tú le informas un poco, quiere saber más. Des de l'àmbit privat, les associacions per la defensa de la vida pretenen esmenar les deficiències socials mitjançant el seu servei d'assistència gratuïta de suport a la dona. Aquestes associacions compten des de fa ja més de 20 anys en centres socials i d'acollida. Atenen gratuïtament i desinteressadament a la dona embarassada i el seu fill des del moment de la seva recepció fins que el bebè compleix 2 anys d'edat. Medio de una hermana me dijo que habían señoras que ayudaban para que uno no abortara y bueno, porque algunas me decían toma pastillas y bótala y bueno, pero yo pensaba me iba a acostar a la cama y yo dije no, si yo no tengo niño, yo voy a tener esta niña y bueno, yo pensaba día y día hasta cuando dije no voy a tener mi niña, lucharía y como la asistente social dijo bueno te voy a ayudar, me guiaban todos los días, me llevaban para allá, me daban... Me hablaban que no es bueno abortar, que es bueno tener su niño. Bueno, para mí la tuve. Aquestes associacions Provida tenen un caràcter benèfic i són associacions sense ànim de lucre, formalment reconegudes i inscrites en el registre d'associacions civils. Entre els seus fins destaquen ajudar de manera positiva a la dona necessitada que opta per la maternitat, promoure una cultura integral a favor de la vida, canalitzar els desitjos i aspiracions d'ajuda als altres a través del centre social d'acollida, prestar ajuda gratuïta i desinteressada a tots els que es troben en situació de desemparament en l'embaràs o trànsit de la vida, organitzar cursos de capacitació destinats a les dones assistides per facilitar la seva realització en l'àmbit familiar i laboral. Estamos atendiendo a chicas pues que llegan pues porque están dudando, porque no saben qué hacer, porque no encuentran salida y les ayudamos a que sigan con la vida hacia adelante. De todas formas, pensando, nuestro fin no es atender a las chicas, que lo hacemos, porque además es en lo que más disfrutamos, lo que más recompensa nos da y lo que más alegría por otro lado. Pero nuestro fin no tiene que ser este, porque hay muchas asociaciones pues, que se dedican a asistencia social. Tiene que haber unas buenas leyes, tiene que haber unas buenas ayudas. La mujer necesita, para conciliar familia y trabajo, por ejemplo, pues que se le ayude. Tiene que haber una legislación. Nosotros, nuestra razón de ser es abolir una ley que aprueba algo que es absurdo. Es tan absurdo como que porque hay robo se legalizase el robo, aunque fuera en 3 supuestos. Aquestes associacions estan constituïdes per grups de voluntàries i voluntaris que treballen en les tasques d'assistència i ajuda a dones embarassades, en els programes de formació i en la recollida d'aliments. En les associacions Provida treballen també com a voluntaris professionals i jubilats que dediquen temps a les tasques d'organització, administració i gestió de recursos.
Aquesta feina està recolzada i finançada per donatius d'associats que contribueixen econòmicament al manteniment de les activitats. Provida habrá unos 50 jóvenes Provida que vayan a manifestaciones y eso. Lo que pasa es que nunca nos juntamos todos y tal. Provida està oberta a tots sense cap discriminació. Aquestes associacions no estan vinculades ni moral, ni jurídicament, ni econòmicament en cap partit polític, moviment religiós o associació ideològica. Y vamos repartiendo folletos y tal, y aunque la gente, ¿sabes?, va diciendo, siempre está el típico que te dice franquistas o no sé qué, nos insultan y tal, pero nos da igual, ¿sabes?, porque que hagan lo que quieran con lo suyo, ¿sabes? Nosotros damos nuestro punto de vista de una forma pacífica. Yo encuentro que hay cosas por las que vale la pena estar delante y dar la cara y luchar y trabajar por ello. Hay muchas cosas que a veces dices, el tiempo que tengo, ¿en qué lo dedico? Pues lo dedico, yo que sé, en ver la tele, leer, no sé qué, no sé cuándo. Pues dices, pues mira, pues yo a mí me parece que vale la pena dedicarlo por cosas que valgan la pena, ¿no? Entonces a mí me parece que esto es un movimiento que tiene, bueno, una asociación que tiene unas ideas muy interesantes y que de verdad necesitan gente porque verdaderamente es un problema que a mí me parece serio y me preocupa mucho en plan dentro de la sociedad lo que está pasando de los abortos, las chicas, lo que les pasa, bueno, que un poco. Les seus de Provida i dels centres d'acollida a la vida estan repartits per tota la geografia espanyola. Es cierto, sabes, que cuando estás con una conversación con otra persona y hablas de temas sobre el aborto y todo esto, y le quieres hablar de Provida, la gente quiere saber porque está, no hay, la gente no está, está como deformada, en vez, no formada, sino deformada, no, lo que te mete el Estado y tal es deformación. A Mallorca, aquesta associació s'anomena Associació Baleares Vida. La seva seu està situada al carrer Conqueridor i la seva pàgina web és www.balearesvida.com.es. Amorosa Ana María Rubio.